La candidata de Junts per Catalunya a Vic, Anna R., ha presentat aquest divendres les propostes del Partit Convergent pel que fa a la creació d'un centre del rendiment esportiu de la Catalunya Central a la capital d'Osona. La idea és que el centre de tecnificació s'encamini cap a algun esport que tingui a veure amb la natura, amb l'objectiu d'aprofitar espais ja existents de la ciutat per tirar endavant el projecte. Poder projectar a la ciutat de Vic un centre d'alt rendiment esportiu, en què el que buscarem aquí és la tecnificació d'algun esport singular que ens pugui lligar amb la nostra ciutat i que puguem ser doncs, un lloc dintre de doncs, la Catalunya Central, que puguem ser doncs, seu d'aquest esport, aquest esport que per nosaltres volem que arribi tothom. I per tant, en aquest sentit, aquest centre d'alt rendiment, aquest centre de tecnificació amb esports concrets, penso en l'esport de natura, no? En aquest entorn privilegiat que té aquesta ciutat, doncs, acaba de donar-li tot el sentit a aquesta aposta de ciutat, doncs, en aquest cas, com a utilitzant l'esport com a motor de desenvolupament territorial. L'acte de presentació de la iniciativa ha comptat amb la consellera de la Presidència, Meritxell Budó, que ha defensat l'aposta de Vic pel món de l'esport. Vic és una ciutat, doncs ara estem aquí a la zona esportiva, que ha apostat fortament per les instal·lacions esportives i no només fins ara, sinó que aquests propers 4 anys hi ha aquesta projecció de seguir apostant per l'esport i per tant, doncs en aquest sentit, deures fets. Tenim també una Universitat de Vic, no?, important, amb un grau de CAFE també, doncs, que per tant ja estem també treballant en formació dels professionals de l'esport, que ja tindran el batxillerat esportiu i per tant també una altra aposta de ciutat per al foment i el coneixement en l'àmbit de l'esport i d'alguna manera calia doncs, acabar d'arrodonir doncs, aquesta aposta de ciutat. Meritxell Budó ha anunciat que el govern aprovarà pels 4 anys vinents el nou Pla Únic d'Obres i Serveis, que posarà a disposició dels municipis 250 milions d'euros. La setmana vinent a govern aprovarem el PUOS, que és el Pla Únic d'Obres i Serveis. Recordar que aquests darrers 8 anys no hi havia hagut cap convocatòria de PUOS per part de la Generalitat perquè la situació pressupostària no ho permetia. En aquests moments la situació pressupostària ho permet i per tant ja podem explicar que en aquests propers 4 anys en el món local des del govern hi haurà un impuls econòmic de 250 milions d'euros per tal d'acompanyar en aquells ajuntaments en la projecció, en la millora, en el manteniment o en la construcció de nous equipaments per les seves ciutats. Amb la realització d'aquest centre de tecnificació esportiva es vol impulsar una ciutat més saludable.